Benvingudes, bona nit, amigues. Avui estic contenta, mira, mira. Avui tinc l'alegria del cuerpo, l'alegria del cuerpo. Perquè sí, perquè ja està aquí, amigues, ja ha arribat el Nadal. Això és així, ja està aquí. Ja està aquí perquè, bueno, hay cositas, se percibe en el ambiente, no? Hi ha senyals que clarament el Nadal està aquí. Primera senyal, ja estan les llums de Nadal col·locades. Estan col·locades només, a més s'han d'encendre, però estan ahí. Que després se queden igual fins a juny, que jo no ho entenc, no? Perquè triguen tant a treure-les ja, per això que les deixin. Però bueno, ja estan les llums de Nadal, senyal claríssima. Segona senyal, bombardeja d'anuncis de Nadal, de joguines, tots els cantants, actrius, actors treuen la seva colònia. I una cosa he de dir, aquí he de dir una cosa. Les joguines d'ara, perquè clar, ara què fan? Aprofiten tots els programes de tele, tots tenen el seu joc. Però clar, a veure, Masterchef, com jugues a Masterchef? Amb aquesta capsa que te donen, que tens allí tots els aliments, el jurat, totes les instal·lacions que tenen ells. Jo, de petita, i és el que mola, jugava a Chuchelandia. No sé si algú ha jugat, no sé si existeix encara, però Chuchelandia, mare meva, les merdes que ens menjàvem. Mira, si no va agafar el Covid amb això, pff, increïble, però ens ho passàvem superbé. I després està La Voz. La Voz, pues també té el seu joc. I em diràs tu, com jugues a La Voz? Quan La Voz de tota la vida de Déu, i virgen, La Voz sempre ha sigut, pues, amb els teus cosins i cosines, preparar-te un ball i una cançó per cantar davant de tota la teva família i ganar-te l'aguinaldo. Això és La Voz de Nadal de tota la vida. Efectivament. I després, tercera senyal. Claríssimament, eh? Els torrons. O sigui, de veritat, anem a veure. La gent que fa l'estratègia dels torrons, supermercats, sigui qui sigui. Si ja comprarem torrons, si sempre tenim de sobre els torrons, no cal que ens els fiqueu a cada lloc. Però és que va en sèrio, o sigui, va en sèrio, eh? O sigui, entres a un supermercat, vas a la fruita, no? Sí, pera, poma, plata, amb torrons. Vale, vas a la carnisseria. Vale, pollastre, vedella, torrons. Vale, vas a per compreses. Entre compreses i tampons, uns bons torrons. Toca, peron. No, és que és així, és així. A cada lloc estratègic hi ha torrons. Però és que és així, a part és el que dic, és que després agafem igual. A veure, quants de vosaltres i quantes de vosaltres teniu torrons a casa de l'any passat? I comprareu aquest any? Doncs pues claro que sí, perquè així som l'espècie humana, gilipolles. Però bueno. Quarta senyal. Sí, ho sento, no és la senyal que potser a tots i a totes ens agradaria, però sí. Tornen als sopars d'empresa. Sí, sí, sí. Alguns, m'incloc, ens vam lliurar l'any passat pel tema de la Covid, però aquest any no ens lliurem. Aquest any torna. Torna. Però bueno, jo ja tinc el meu, tinc el meu, el de la ràdio, clar. Tinc el de la ràdio perquè encara espero que el PSC em pugui invitar, eh? Cuidado. Cuidado, perquè no m'estranyaria i segur que els hi alegraria el sopar. I pensant en això, vaig estar pensant com serà el sopar del PSC. Us ho imagineu? Jo sí, jo sí. Jo m'imagino, clar, tot això en un context de sopar, no? I d'alcohol vario, eh? Vinga. Pues imagineu-vos. Vinga, va! Un xupito per qui s'hagi queixat de més tonteries aquest any. Sandra Ramos, vamos! Pum, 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 pum. Otro. Sant Hilari, Sant Hilari, a qui hagi tingut més pèrdues de memòria d'aquests 12 anys de govern del PSC. Pff, Begoña Floria, amb la crossa, vinga, ué, sí! I tots, ista, Tarragona, socialista. I bueno, jo m'imagino, no? Viñuales, així una miqueta... Viñuales, calienta que sales. El solo. Però Viñuales, tranquil, que saps que jo sempre t'ho cantaré. I després també vaig estar pensant, i en l'esquerra? Claro, a l'esquerra menys divertit, no? Bueno, no ho sé, eh? Amb l'alcohol. Perquè clar, jo m'imagino, no? Amb unes quantes copes de més, no? Jo m'imagino, atenció, eh? Xavi Puig damunt de Jordi Fortuny, vale? I cantant lleva-me tu bicicleta, lleva-me tu bicicleta. I amb corbates aquí, tot increïble, eh? Cuidado que... Puede ser, eh? Mentrestant, Ricomà,
que igual també t'ho dic, igual Ricomà sorprèn de festa, eh? Ho hauré de comprovar, Ricomà. I també em preguntava, hòstia, al sopar d'Esquerra convidaran a Pinedo? Sí, no? Sí, jo crec que sí, ja és de los suyos, no? Amb la xupada de cul que li va fer quan va venir aquí golfes, lo mínimo que poden fer és convidar-lo. Però bueno, tranquils, que sabrem tot del sopar d'Esquerra si va a Carles Castillo. Perquè no sé si us heu fixat que Carles Castillo, allà on va, penja una foto, vale? Però a part les fa molt rares. Perquè, o sigui, penja una foto, però com així, com dissimulant, no? Com, ai, no sé, m'estan fent la foto. Molt bé, o sigui, molt surrealista. Però bueno, si va a Pinedo, ho sabrem. I si Jordi Fortuny i Xavi Puig canten la bicicleta, també. Que ojalà, perquè seria un somni complet. I després està la CUP. La CUP, jo crec que igual queda a les 6 de la tarda, o abans. Perquè clar, imagineu-vos, han de debatre, valorar, decidir, no? Cada plat, cada cosa que veuen, no? Imagineu-vos. Cervesa o vi? Reunim-nos. Pues el vi és molt capitalista, pues la cervesa ha de ser d'aquí, de la terra, si no, no vull. Bueno, imagina't. Jo crec que deuen cada part baranar i ja ho allargant. Però deuen ser molt divertides, també. El que, clar, jo he pensat... I Carla Aguilar, pobra. Què farà? També he pensat, cuidado, què farà? Però jo crec que té invitació ja del PSC i d'Esquerra. Què passa? Que els haurà deixat en doble xec azul, passando de los dos, i irà por libre. Però bueno, jo crec que els sopars estaran tant els del PSC com els d'Esquerra així nerviosos mirant el mòbil per si contesta Aguilar. Però a veure, senyores, senyores, en el culo tengo flores, una sòcia clau de govern mereix molt més que un sopar. Això és així. Bueno, amigues, amics, ve el Nadal i encara que tingui aquestes cosetes, penseu que els sopars d'empresa, el bo que tenen és que ho paga el jefe. Ho paga el jefe, no? Ho paga el jefe. Quin?